El director i dramaturg mallorquí Miquel Masfiol irromp amb força a la cartellera teatral barcelonina amb 4 obres que es poden veure al Teatre Acadèmia i al Lliure. Una oportunitat per descobrir aquest jove autor que fa de la crítica política i l'humor el seu segell creatiu. Se'ns obren les portes del Teatre Lliure, Arriben com una alenada d'aire fresc per revolucionar el panorama teatral català. Són els intèrprets de la trilogia de la condició Millennial, 3 obres que el director i dramaturg mallorquí Miquel Masfiol va crear com a resident al Teatre Tarantana i ara recupera el Lliure. No sala gran, espai lliure. Sí, és petita. Aquesta trilogia neix de la voluntat de xerrar de la meva generació a partir de clàssics universals, juntant metateatralitat, el clàssic universal i també un tema sociològic i filosòfic que a mi m'interessa, que és la màscara social que ens posam per viure en societat. La trilogia la formen Càndid o l'optimisme, un monòleg que s'inspira en el clàssic de Voltaire per parlar de la tirania de la felicitat. És el millor dels mons possible! La mercantilització de la tristesa és el tema del segon monòleg a partir de les penes del jove Werther de Goethe. I tot esclata amb una esbojarrada versió dels Miserables de Victor Hugo i amb un intent de revolta dels intèrprets. Miquel Masfiol exposa les contradiccions de la seva generació per tot seguit posant en evidència les misèries del sistema. Superguai, supertransparent, no com el Teatre Nacional de Catalunya, no? Anem a criticar explícitament, però també perquè volen formar part del sistema. Criticam el Julio Manrique, però després li entregam els currículums. El Lliure dona la possibilitat de poder veure la trilogia sencera. Dimecres, dijous i divendres es farà cada dia una de les obres i dissabte i diumenge totes 3 seguides en format marató. Per qui vulgui seguir aprofundint en l'univers de Miquel Masfiol, el Teatre Acadèmia estrena la seva última obra, Barpis, una road movie sobre la masculinitat tòxica. He volgut contar una història de 2 germans separada per la ideologia, en un moment en què me preocupava molt i me segueix preocupant l'augment de l'extrema dreta a la joventut. I alhora, Miquel Masfiol segueix fent camí al torneig de dramatúrgia del temporada alta. De moment ja ha arribat a les semifinals. Ivana Piñero, TV3, Barcelona.